que si lo bonito fuera pecado, tú no tendrías perdón de Dios. Doncs aquesta és la mostra de que la primavera no només és sinònim de pluges i d'al·lèrgia, sinó també d'alteracions hormonals. Lluvia, tenem acelero andando, cuchero robando. I és que molts aprofiten aquesta època de l'any per tirar la canya, però són les floretes la millor manera per lligar? Comprovem-ho. Heu aconseguit lligar alguna vegada amb floretes? Amb floretes no, amb miradetes, somriure, ballar... Pues no m'acuerdo ara mismo. La verdad es que no. Cada que tenim floreta. Sí. Alguna vegada amb alguna floreta l'ha aconseguit lligar amb tu? Sí, suposo que sí. És que últimament tampoc no es diu res, eh? Digue'm alguna floreta que hagi estat alguna vegada alguna noia. No, jo sóc molt sòcil. I hauríem de tornar, no, a dir-ne més? Home, amb gràcia sí. Que quasi no se'n diuen ara, eh? No sé, potser l'última em van dir rúbia, però que no m'acompanyes, alguna cosa d'aquestes, però abans, quan no sé, fa uns anys es deia moltes més floretes que ara. Creus que hauríem de tornar a les floretes? Sí. Les floretes d'un senyor, gairebé. A mi ja no miren les senyorites. Quan a nosaltres ens agrada un noi, doncs també ens espavilem. I anem allà, que si el noi és un paradet i tal, nosaltres també anem... I si és cosa d'hombres? Guapo, guapo. El de la camiseta blanca. Sí, sí, no mires així. Gírate, gírate. El de la camiseta vermella també molt bé, eh? Sí, la seva mare de dius. És que anant pel carrer normalment la gent que et trobes és molt vasta. Tus ojos, dos cerezas. Tus mejillas, dos manzanas. Qué linda ensalada de frutas haríamos con mi banana. Coses així no fan molta gràcia. No massa. Una miqueta, però no massa. Bueno, hi ha alguna cosa, eh? Hi ha alguna cosa. No m'han dit res. No t'han dit res mai? Per favor, que algú li digui alguna cosa a aquesta noia. Esto sí que es una delantera y no Ronaldo y Ronaldinho. No soy de piropo, yo. Estoy casado y todo, hombre. Si has perdido tu número de teléfono, déjamelo que te lo encuentro. Pues et canvio la teva filla per la meva sogra. No vagis pel sol, ves per la sombra, els bombons es desfan. Creo que llevas a tu lado y déjanos a nosotros. Si lo bonito fuera pecado, tú no tendrías perdón de Dios. Un poli em va parar i em va dir, portes algú a sobre que et comprometi, no sé què, per de la bellesa? A mi em van dir un dia, boniques cames, a quina hora obren? A mi no me l'han dit mai. Me gustaría ser baldosa para ver tu cosa hermosa. Guapa, te comerías la goma de las bragas. Que buena, cachonda. Això sí que és un tros de carn i no el que posa la meva mare a l'escudella. Tanta carne, yo cuaresma. Això sí que és un cos i no el cos de bombers. Guapa, tia buena. Niña, estàs per passar la ITV. Che, nena, tu con esas curvas yo sin freno. Jo no entenc d'electricitat, però tu no deus ser corrent. Crec que m'han dit pocs. Crec que a mi m'han dit pocs. Avui hem après dues coses. Una, que lligar és tot un art i que cal tenir molta imaginació per conèixer algú. I dos, que tot i que les dones tenim un bon repertori de floretes, en moltes ocasions les dones acabem caient en els braços d'aquells que tenen una paraula amable per nosaltres. Princesa, amor, maca. No m'he pogut resistir.